Què passa, penya? Avui jugarem aquest joc que es diu Deixa-ho anar. És un joc de Roblox que doncs jo ja vaig jugar. No vaig gravar al canal, però vaig jugar. I doncs bàsicament és un joc que, bueno, ja diu, no? I despertant de nou en aquest cicle que es repeteix una i una altra vegada. Des del sentiment, supera-ho i deixa-ho anar. Pots manejar-ho? Una curta història psicològica sobre la pèrdua i l'empatia. Ja el vaig jugar, però ahir el vaig tornar a provar, només poquíssim, i vaig descobrir que doncs l'havien actualitzat. M'entens? I doncs, bueno, dubto que sigui alguna cosa nova, però és per a veure si hi ha noves interaccions o nou material. I si no, doncs mira, com a mínim haureu vist aquest joc. Saps? Jo ja l'he jugat, ja que va, no i tot. Sé que hi havia més finals, però bueno, no només vaig trobar el dolent. Bueno, nosaltres som aquest, no sé com es diu. Es diu Generació Trencada. Bueno, traduccions en anglès, però bueno. I l'altre era en Ring, que érem molt amics i ara ens ha deixat, ja doncs estem depressius. Es pot veure pel nostre aspecte, però bueno. La meva televisió. Abans acostuma a veure-ho tots els dies. Encara recordo com en Ring li encantava assentar-se amb mi a la meva casa i veure pel·lícules. Bueno. Millor. Aquesta fotografia. No recordo quan la vam fer. Ring era tan feliç d'una manera poc convencional allà. Igual que jo acostumava a ser abans. Bueno, vull intentar posar interpretació de veu que per res faig teatre a l'escola, a l'institut. D'acord? Jo ja practicava. És la meva cuina. Acostumava a cuinar aquí. I encara no li he ensenyat a Ring com cuinar correctament. La cuina és d'acord, no, jo em callo, no. Anava a dir una cosa que segurament m'anava a penedir, segurament. Bona frase. Una cosa que segurament m'anava a penedir si la deia, així que millor em callo. Anem a interactuar amb 4 NPCs ràndoms d'internet, hi ha un. Que bé, no? És molt franc, tio. No, espera. És una... Jo crec que és una noia. A veure, no sé si una noia publicitària... conec l'actor de la fotografia... Bueno, sé què. Conec l'actor de la fotografia. En Ring, bàsicament. En Ring sempre em deia... Sembles Domin? Ell és un ídol i en Ring l'estimava com a artista. Ah, d'acord, no l'estimava com nòvio. Aquesta font... No sé si és l'únic, però... L'aigua surt de l'aigua i se'n va a dins, no? Ah, sí. M'agradava relaxar-me en Ring aquí. El soroll de l'aigua és tan relaxant. Però per mi no, Però per gustos colors, suposo. Què passa? Caxi Jab! Aquesta té un cau com el cul. Benvingut al... ets tu de nou? Bueno, com a mínim no està aquell nen taronja l'altre que va amb tu. Quina lleuixament. Per cert, sobre ell... Vosaltres sempre passeu temps junts. Sense veure-us els dos junts, puc adivinar que ja no sou amics, oi? T'ho prendré com un sí. Madre, ja prou de parlar amb ell. El que m'interessa és... No has comprat res d'aquella noia verda, oi? Encara no he parlat amb aquella noia verda, que és la que em cau millor a tots, ja veureu per què. Realment,
Però doncs que és mentida ara mateix. Si no vas a comprar res, surt de la botiga. Bueno, ara vaig a la meva verda, és la que em cau millor, literalment, Ja veureu per què. Primer vaig aquí, que em queda a prop. Què passa? Ja veure per ahí de cerveses del barri. Bona tarda. Vols comprar alguna cosa? Últimament no has molt el mateix, però de totes maneres, cuida't, sisplau. Quin dia més bonic. D'acord, doncs, i bàsicament aquella tia ens odia aquest. És normal, un tio chill que m'en cau molt més indici dels circos, no? Ja anem a parlar amb la que per mi és admin. És la millor. Hola, puc entrar a la conversació? A veure. Hola, amic. No tinc res per a tu avui. Estàs bé, Spamna? Probablement és la primera vegada que et veig així. Tinc un mal pressentiment. Ui. No em sento bé. Vull anar-me a casa. D'acord, però primer hem de parlar amb aquell, ok? És molt important, us ho prometo. A preguntar-li. No. Tu dius en sèrio que la pandilla 1 per 4 és real? Sí, clar, què m'has diràs, amic? No siguis ridícul. Estic parlant en sèrio amb vosaltres ara mateix. No hi ha necessitat de llançar paraules al gesto sinestro. Haces todo, ¿qué vas a hacer? Bueno, estàs discutint, sí? A nosaltres. Nosaltres quan som una mica... Bueno, que sí. Llavors, tornem a la nostra casa. No sé per què ens hem posat tristos. Però bueno. Però vaig intentar treure un bon final, d'acord? Que l'última vegada sempre treia finals horribles. Sempre treia finals horribles, d'acord? No puc parlar. Crec... Sí, vull treure un final bo, d'acord? Perquè quan el vaig jugar per primera vegada vaig treure un dolent, però després vaig veure un vídeo... Ah, ja està. Vaig veure un vídeo per treure finals bons. I no me'n recordo molt, però me'n recordo de coses molt vagues, d'acord? Me'n recordo de coses molt vagues. A dormir, a passar que clarament no és de dia. Ai, no és de nit. Dislèxia. A mimir. D'acord, ja parlo. D'acord, dia 2. Somnis, perdó. Anem als nostres somnis. Que mires, pinche acusador. Algú em diu d'anar cap a la dreta. Doncs cap a l'esquerra, home. Que jo sóc republicà comunista. Sóc d'esquerra. No, no. Vinga, va, anem. Anem, va. Ui! D'acord, ara som com somnis, d'acord? Tot que jo sou somnis. Ja saps. Hem sigut amics des que érem nens. És un temps molt llarg, Estàs molt... És que som una noia? No sabia que era una noia, pensava que era una noia. Estaves molt emocionada quan passaves temps amb mi. No, pensava que era una noia, Et juro que jo pensava que era un noi. Però bueno. Ara, si no me'l recordo, perquè era un final bo, aquest tio l'hem d'ignorar i anem aquí. Sisplau. Perfecte! Realment m'he masturbat. Això està bé. Significa que no tot està perdut. Spawn. Tot el que veus ara mateix no és real.
Tens que deixar-ho anar. Estàs decepcionat després de que es va anar. Puc veure-ho. Però per favor, recupera't. És molt difícil, sobretot quan aquella persona era important per tu. Però necessites intentar. Bé, aprova't a ell. Estaré amb tu. Bueno, crec que ara m'he de tirar. Aquí està. Vigila. Ara sí. Doncs ja veureu què passa, d'acord? Ara. Però en sèrio, jo pensava que l'Esfam era un noi, no una noia. Però bueno. Però sempre m'has molestat amb el teu comportament. Bé, ara estem més tristos que abans, no? Perquè ens sentim malsons i tot això. Aquí hi havia més... Aquí hi havia també aquesta persona o no? Un moment, No, crec que és només un per... Ok. És que vull intentar trobar un final bo perquè és que no s'ho mereix, d'acord? Al final dolent que li espera. Si no el sabeu, de debò us ho penso dir, no? Ara fotografia. No sé ni per què m'ha espantat. El son. Aquest malson ha sigut escarós. Jo he d'anar un passeig després d'això. Ui, que ara vaig rapidíssim! És la meva televisió. No, canvi de... És la televisió. Ets tu de nou. Per què em vas deixar de cop i volta? És la meva cuina. No vull cuinar res avui. Anem. Wow. Em pregunto si Ring continua sent fan d'ell. Crec que sí. Que també puc parlar amb l'estàtua i això. No ho sabia. Jo estranyo aquests dies. Espero que algun dia Ring em digui per què va succeir tot això. Si el torno a veure, clar. Anem aquí, va? Ei. No em miris amb aquella cara. M'estàs espantant. Uau, gràcies per l'ajuda emocional, Ara anem amb en Barry, amb el Berry. Ei, amic, com va el teu dia? El teu pitjor avui, no és res bo. La teva apariencia traiciona les teves mentides, espalda. Puc adivinar que alguna cosa ha passat tu i el teu amic amb el que estava sortint. Visita un terapeuta més tard, d'acord? Seria millor per tu. Molaria anar a callar aquesta opció, però no hi ha. Trista i dolorosament no hi ha opció. I abans de parlar amb l'altre, vull interactuar. Vull intentar trobar un final, ok? Vull intentar trobar un final per aquest tio. Un moment, abans de parlar amb tu vaig a interactuar amb altres coses, no? Allà mateix. Un moment. Aquesta està davant. No. Sí, això sí que és per treure un final. Hola, la meva mare m'ha dit que teníem que ajudar les persones quan... Ara. Hola, la meva mare m'ha dit que hem d'ajudar les persones quan es troben malament. Estàs trist avui? Agafa això, és tot teu. Escollis la més bonica de totes les flors. Ai, una de les flors que he vist en un camp de flors.
Recordo quando vaig tenir un col·lapse aquella vegada. Retinc em va prometre que no volveria a descarregar la seva fúria sobre mi, i ha succeït de nou. Una i una altra vegada. Volia parlar amb ell sobre per què estava reaccionant de la manera que ho feia. Diu que no era assumpte meu i que estava bé, però sentia que alguna cosa em estava malament. I encara no podem parlar. Ei, ei, es podia saltar originalment el trampolí. Vull tornar a aquell temps. Per què no deixa saltar? Originalment deixava. Els tapadors. De Crist. No puc saltar el trampolí. No puc fer tombarelles. Ara sí que tens un motiu per estar trist. Què t'importa el teu amic? No t'estimava. Deixa l'home. Has d'aprendre a deixar-ho. I crec que ara vindrà la meva zona preferida. Spawn. Amic, et veus encara pitjor de lo que estaves ahir. Què ha passat? Spawn? Pots venir aquí? No vol venir. Ai, que no sé, fins i tot li vaig fer un dibuix, això no és broma, M'ha sortit fatal, però bueno. Potser que estigui equivocat, però el teu problema probablement està relacionat amb en Ring. No em sorprendria si estic en lo correcte. Ell té un temperament fort i tu ets el seu únic amic proper. Però si és així, deixa de pensar en ell i oblida't d'ell. Puc entendre com et sents ara mateix. Tots ens enganxem a les persones, però ell no és la persona adequada en la que pots confiar. Per favor, Spawn. No em sento bé. Vull anar-me'n a casa. També mola la situació. No, ajuda'm a mi. No a ella, no li importa a ningú. Ajuda'm a mi. D'acord, va, anem. Crec que estic pel bon camí, crec que traurem un bon final. Perquè literalment estic fent els dos finals bons. No, però l'únic, crec. Que cas. Estic traient un final bo, crec. Ara és com faig la mínima cosa malament i es fot tot, no? Però bueno. Let's go. Espero que aquesta vegada no hi hagi malsons. D'acord, hem donat aquí, Això no estava escarat abans. Vinga, va! Puc salvar-me! Algun diu que avanci. Cal escapar l'esquerra, No, va. Ja veurem amb això. Ara soc central, soc feixista. Vinga. El problema és que ja no me'n recordo com treure un bon final. Crec que era... No, és que... Us juro que... Ara no me'n recordo com treure un bon final, Crec que era anant cap enrere, Sí. Era un camí secret. A ningú us importa, que és el meu aniversari, no m'importa. Me vaig escapar per veure el qual. No. Me'n vaig amb el meu amic. Bueno, aquesta era la meva consciència, crec. Molt bé. Has aconseguit trobar-me de nou. Bona sort deixant-lo anar. Necessites això. Quina mandra tornar un altre cop enrere. Però bueno. D'acord, i ara què passa aquí, Has fet jumpscare. Vaja, has arribat per fi? Gràcies, però ja saps. No estava esperant-te. Hola?
Hola. No. Amparo, no. What the fuck? Ara. Aquest monstre no ha sigut fastigosa. Necessito necessito caminar després d'això. Ja no funciona. Igual que jo. Per favor, torna. T'estranyo moltíssim. Em trenca el cor recordar els moments feliços que vam tenir com a amics. Sisplau. Anem. No vull menjar. El protagonista està patint per pressió. Però tranquils, que crec que ho tinc tot per aquest home, Crec que ja ho tinc solucionat. Et puc salvar. El problema és que ara no me'n recordo absolutament de res de com fer el següent pas per poder salvar-me. Així que suposo que ho hauré de fer per intuïció. Tornaré amb la nena. Aquella que m'havia donat la rosa abans. Uau, bona conversació. Encara és una cartellera. Uau, no me digues. No, siguem seriosos, d'acord? Siguem seriosos. Només una font. No, home, recorda-ho. No, deixa-ho anar, sí. Però no d'aquesta manera. Bueno, aquesta ja sabem que s'engraïa, així que... Per què preguntar-li, no? La nostra botiga està tancada per gent estranya com tu. Ara, sort d'aquí. Va. Anem al bar de barri. Ei, què passa, barri? Et dones una birra, tio? Aprèn a apreciar l'ajuda dels altres. Patètic. Bueno. Vaja, aquest joc és trist, és un joc molt curtet, però està molt currat, té molts de detalls, i es veu que les altres persones tenen vida, m'entens? Amb aquesta encara no parlaré, sinó que torno amb la nena. Que crec que tenia que tornar amb la nena. Aquest tio... Ah, no. Però està il·luminat, també. Encara és l'estàtua d'en Wilderman. No? Ai, mare, que no me'n recordo què he de fer per salvar-li la vida a aquest tio, Trampolí. Ai, què he de fer, que tio? Vull salvar-li la vida, sisplau. Per què no m'has escoltat? Ah, sí, aquí jo tinc una experiència traumatitzant. D'acord, no me'n recordo si tenia que fer una altra passa, d'acord? Vaig intentar interactuar amb qualsevol cosa i si trobo alguna cosa dic.
D'acord, doncs crec que no es podia interactuar amb absolutament res. Així que anem a parlar amb aquesta. T'he advertit. No m'has escoltat. I ara, la teva reacció de parcialitat. Per què tots són tan dolents amb mi? Em sento dèbil. Vull anar-me'n a casa. Ei, què? Això no recordo que sigui en el joc original, Pot ser al final bo. He anat massa lluny. Em fa molt de mal al cap. Necessito anar-me'n a casa ràpidament. Però ha millorat, Veieu que ara tot està bé? Ens hem salvat, gent. Ens hem salvat, crec. Crec que ens hem salvat. Però jo no recordo, Us juro que... Uau, bona foto. Us juro que no recordo el minijoc. Bueno, potser perquè vaig treure el final dolent en específic, no? Però... Vinga, va, sisplau. El final bo. Que no s'ho mereix, aquest. L'Esplau no s'ho mereix, el que li passava al final dolent. Spawn! Sisplau, obre la porta! Vine a disculpar-te! No volia fer-te sentir tan malament. No l'obris. Aquesta acció tindrà algunes conseqüències. Spawn? Espera per tu com sempre? No. D'acord. Tot està bé, Spawn. És només un malson. Ell no és real. Vine a mi. T'ho explicaré tot. D'acord, si us pregunteu què passava sobre la porta, l'Spawn em trencava el coll. D'acord, o sigui, si teniu preguntes. Sí, ens hem salvat. Estic curiós de tu, ho has aconseguit. Tot aquest temps has estat deprimit des que Ring es va anar. Tots s'enganxen a les persones, però tens que saber com deixar-los anar. Al contrari, simplement et perderàs com persona. Però el que més importa és que tinc que demanar-te, no guardis rancor contra ell. Intenta entendre Ring i per què es va convertir en aquella manera. No oblidis que eres el seu únic amic, el que significa que no tot és tan simple. Jo coneix el teu caràcter, així que no et culpis a ti mateix. Si us pregunteu què és aquest sense textura, és com la seva consciència, crec. O alguna part seva interior. Bé, per això l'entenc també, saps? I per això està els seus pensaments. I nois, ens hem salvat. Potser les coses continuen siguent diferents. Ha sigut un malson? No, no ha sigut tan dolent. Finalment he acabat. Ay, només me disculpame. No sé on necessitat, però passa, Ring, és només... Continuarà. D'acord, si us pregunteu què passava,
què passa? Al final volem atropellar un cotxe. I es moria. No s'ho penso ensenyar, doncs, perquè, bueno, YouTube està sensible. I a veure, no és com que no s'ha ensenyat material ja grotesc. Tinc un joc de zombis on te disparo, però bé. Em fa mandra tornar-lo a jugar, bàsicament. I doncs això ha estat tot. Espero que us hagi agradat i espero per un altre vídeo.